Després de la dictadura de Primo de Rivera i l'anomenada dicta blanda de Berenguer, la voluntat del país era majoritàriament republicana. Al 1931 hi va haver eleccions municipals, una mena de test polític que va plantejar el rei per saber amb qui comptava després de la dictadura. Saben què volen dir aquestes lletres? Aquest és nou, miri, li explicaré. ERC vol dir Esquerra Republicana de Catalunya. És la unió dels partits polítics de Lluís Companys i Francesc Macià. Ah, sí? Sí, ja fa un mes que s'ha creat. Ara, aquí penso. També un jove de Cervelló, Josep Tarradellas. Que vulgui peix, que es mulli el cul, ja et dic jo. I nosaltres ves per què no ens han de deixar votar? Només perquè som dones? Podem ser elegibles, però no electores. I vostè ja sap qui votarà? Jo sóc anarcosindicalista, o sigui de la CNT, i estic en contra de tots els partits polítics. No votaré ningú, que s'ho facin! Ja feia molts anys que hi havia un règim militar. El poble ja n'estava tip, volia un canvi. Les eleccions li donaven l'oportunitat que tant esperava. El resultat va ser contundent. A 46 de les 50 capitals de província van guanyar els candidats republicans, i a Barcelona l'Esquerra Republicana ho va arrasar tot. Però el 14 d'abril... En Companys i en Macià ara surten de l'Ajuntament. Què fem nosaltres? Els barrem al pas? Saluda, nois, saluda. Escolteu, sóc el president de la Diputació i com a tal no us deixaré passar. Espero que tots dos tingueu prou seny i que no m'obligueu a adoptar mesures de força. Molt bé, maluquer. Què? T'haig de donar una empenta? No cal. Podeu passar. Catalans! Avui és un dia històric per al nostre país. Interpretant els anhels del poble que ens ha votat, proclamo la República Catalana. Per Catalunya, pels altres pobles germans d'Espanya, per la fraternitat de tots els homes i de tots els pobles, sapigueu fer-vos dignes de Catalunya. Les eleccions van demostrar clarament que el poble no volia la monarquia. El rei Alfons XIII, per evitar un vessament de sang, va renunciar al tron i va embarcar a Cartagena rumb a França. La República Catalana va durar 3 dies justos. Catalunya, amb Francesc Macià al davant, va sentir-se compromesa a consolidar el règim republicà a tota Espanya. La nova República Espanyola va admetre la recuperació de la Generalitat de Catalunya i va prometre que acceptaria un estatut d'autonomia.